La Comissió Unitària del 28 de juny organitza un nou any a Catalunya les manifestacions del Dia de l'Alliberament LGTBI, que commemora les revoltes del col·lectiu a Nova York durant el 1969. El lema d'aquest any té un marcat caràcter reivindicatiu. Visca en positiu i tu, amb els sublemes, trenca l'estigma del VIH-Sida i sanitat sense discriminacions, amb una clara referència a les retallades i a les afectacions que tenen en el dret a la salut de la ciutadania, especialment pel col·lectiu de seropositius i de persones LGTBI. Aquest any, que se celebra el 45 aniversari dels fets de Stonewall, és evident que volíem fer una revisió de tots els drets que encara teníem pendents per aconseguir. Teníem clar que hi ha coses que hem aconseguit, com el matrimoni igualitari, l'adopció, diferents encara drets que queden pendents, no? Un d'ells també és el dret a la salut. Considerem, doncs, que el col·lectiu LGTB, doncs, encara tenim reptes pendents pel que fa a l'atenció sanitària. Especialment el tema del VIH-Sida. Sí que volíem titular-lo, i així ho hem fet, aquest 28 de juny, Visca en positiu, i per tant trenca l'estigma del VIH-Sida, sanitat sense discriminacions. Perquè va més enllà de que parlem també de VIH, que parlem de les discriminacions que encara hi ha dins del col·lectiu, també, doncs, cap a les persones seropositives, i per tant, doncs, hem de seguir trencant l'estigma pel que fa al VIH, sinó també, doncs, hem de tenir en compte que la sanitat, i per tant amb totes les retallades que hi ha hagut, doncs, cada vegada s'està d'alguna manera no atenent o donant resposta a les necessitats específiques del col·lectiu LGTB. La comissió 28 de juny ha dedicat el tema central de la manifestació d'aquest any al VIH-Sida, en reconeixement al paper de l'activisme i a les persones seropositives que van donar la cara especialment durant els primers anys d'expansió de la malaltia. Uns anys que, segons indica el manifest, van ser de mort, de discriminació i de marginació, de vides silenciades per l'estigma i pel rebuig social i familiar. Des de la comissió també ressalta com els sectors ultraconservadors van aprofitar la situació per atacar les llibertats del col·lectiu. Malgrat els avenços, el VIH continua sent una malaltia sense cura i segueix expandint-se en el col·lectiu LGTBI, especialment entre els homes homosexuals i bisexuals i les dones transexuals. El manifest ressalta que és l'amenaça més gran a la salut del col·lectiu LGTBI i en el qual no es pot retrocedir, i fa una crida a la necessària implicació de les administracions en la lluita per la prevenció, en l'atenció i els drets dels seropositius i en el trencament de l'estigma associat. En definitiva, a la defensa del dret a la salut sense discriminacions. Els col·lectius de lesbianes, de gais, de bisexuals, de tenim necessitats específiques de salut i que, per tant, han de ser contemplades, no? Com pugui ser, doncs, el tema de la resignació, doncs, del tema de les persones transsexuals, etc. No? Hi ha temes, doncs, que, evidentment, amb les retallades han sofert, i nosaltres el que no volem és que això vagi enrere. La comissió també es posiciona a favor de l'aprovació de la llei pels drets del col·lectiu LGTB que hi ha actualment en el debat al Parlament de Catalunya. A més, com anys anteriors, se celebren manifestacions descentralitzades. La principal tindrà lloc aquest any a Tortosa el divendres 27 de juny. A Tarragona, la Comissió Unitària també convoca manifestació per al 26 de juny i Girona la celebrarà el mateix 28 de juny, el mateix dia que Barcelona, però al matí. A la capital catalana, l'epicentre serà la plaça Universitat, que té convocada manifestació per a les 6 de la tarda, tot i que es desenvoluparan activitats durant tot el dia.